Reduir els desplaçaments amb vehicles privats a Barcelona fins al 18,6%, quan ara mateix està en un 26%, o arribar al 43% dels desplaçaments en transport públic, ara en un 40%, són alguns dels objectius que l'Ajuntament s'ha marcat pel 2018. Les mesures s'emmarquen dins del Pla de Mobilitat Urbana presentat al Saló de 100. S'apostarà per una mobilitat més respectuosa amb el medi ambient i el foment de vehicles elèctrics. Aquí hi ha una cosa que és bàsica, que és el vehicle elèctric. L'híbrid o l'elèctric, però aquesta és una revolució que ens cau a sobre, que no entendre-ho és un error, aquesta és la gran aposta. Volem que la mobilitat a Barcelona tingui un menor impacte sobre el medi ambient i un menor impacte, diríem, sobre la lesivitat de les persones. El Pla de Mobilitat Urbana integra les 108 propostes presentades per les diferents entitats del sector. Una seixantena d'aquestes han participat en la sessió plenària amb aportacions dels diferents àmbits implicats. Hem vist millores durant els últims anys en el nombre de ferits en el trànsit a la ciutat. Per fi, tots els partits, diguem-ne, que estan a l'Ajuntament de Barcelona veuen els ciutadans que són ciclistes en el mateix nivell de respecte. En la sessió també s'han presentat les dades de mobilitat del 2012. Es va reduir el nombre de cotxes, furgonetes, camions i ciclomotors. En canvi, el nombre de motos va augmentar lleugerament.